Manifestació aquest migdia a Brussel·les de ciutadans flamencs, catalans i escocesos per reivindicar a les institucions europees el dret a l'autodeterminació. Una manifestació ha recorregut aquest matí al centre de Brussel·les en defensa de l'exercici del dret d'autodeterminació. Organitzada aquesta manifestació per la Comissió Internacional de Ciutadans Europeus ha comptat amb la participació de flamencs, d'escocesos i de catalans. Entre els objectius, el d'internacionalitzar el procés sobiranista que viu Catalunya. Francesc Serra, s'han fet notar? Sí, s'han concentrat en un dels punts emblemàtics de Brussel·les, al Parc del Cinquantenari, a l'Arc de Triomf. Després han recorregut el que coneixem com el districte europeu, on hi ha les institucions com ara el Parlament o la Comissió Europea. Eren uns quants milers, la majoria flamencs, òbviament, ells juguen a casa, però també hi havia molts catalans. Han vingut 16 autocars, molts ens comentaven que han agafat un avió aquest cap de setmana, catalans de Brussel·les, dels països del voltant, escocesos també n'hi havia molts, de Lombardia, del Tirol. Tots plegats han vingut aquí a Brussel·les a intentar transmetre i sobretot a intentar portar el missatge d'intentar incloure dins l'agenda europea l'anomenat dret a decidir, el dret a l'autodeterminació, sobretot tenint en compte que en breu, el pròxim 25 de maig, hi ha eleccions europees. Tots els demòcrates que defensem la democràcia, els seus principis, els seus exercicis, venim abans d'unes eleccions europees perquè la força de les institucions europees són la que nosaltres, els ciutadans, els hi donem. Per tant, volem saber quina és la Unió Europea que els polítics que es presenten com a candidats defensen.